la veus dels familiars i coneguts d'en Joan Altisent Valls demanen col·laboració ciutadana per tal de trobar-lo. Recordem que en Joan, de 48 anys i afectat d'un ictus, va desaparèixer el passat 22 de desembre del centre assistencial Sant Joan de Déu d'Almacelles, on residia. Els familiars volen agrair de tot cor a tota la gent que ha participat en les tasques de recerca, com ara els 400 voluntaris que passat diumenge van intentar trobar el Joan, però que la recerca va acabar sense èxit. També a totes les persones que han repartit cartells per tota Catalunya i a la Franja. Sigui com sigui, la investigació continua oberta. Els Mossos d'Esquadra han demanat imatges d'una càmera de seguretat, d'un supermercat d'Agramunt i d'un banc de Linyola per tal de determinar si en Joan va passar per alguna d'aquestes localitats. Les germanes d'en Joan han lamentat en nombroses ocasions que les portes de la residència on estava en Joan estiguessin obertes i que el centre no controlés la sortida dels interns. Sigui com sigui, si algú veu el Joan, pot trucar al 112.